estem procedint a la instal·lació de les 44 illetes en tota la replegada de tot el gènere, incloent també la d'orgànica, i jo crec que calculem que en qüestió de 2 setmanes aproximadament ja estarà tot el poble en els contenidors nous. Així tenim el contenedor de l'orgànica, aquest contenedor nou, aquest sistema nou que anem a implantar i que durant aquesta setmana eixiran al carrer. És un sistema nou on passem de 28 a 44 illetes. Anem a procedir també a replegar o a llevar els verds. Anem a aprofitar també per a netejar tota la part de baix on estaven els contenidors verds. A més, en el nou transport anem a evitar que n'hi hagi tanta tardança en replegar els contenidors i buidar-los, perquè se passa de 5 minuts a 1 minut i mig per contenidor. Animem a tota la gent a que separe, a que recicle més encara i aprofitem este contenidor que anem a ficar de nou.